Teniu les 7? Teniu les 7? Teniu les 7? Sí, sí. Bona vesprada a tots, per favor. Comencem l'acte. Ha sigut una gran sorpresa el que comencem este cicle com a últim d'enguany, que és l'any de la commemoració del centenari de l'Ateneu de Castelló. I dic que és una gran sorpresa perquè crec que cau perfectament dins de lo que és l'ideari i els objectius d'un Ateneu. Així n'hi ha dos il·lustres latinistes, y me perdonarán si cite a Horacio con el sapere aude, atrévete a saber, que és precisament l'ideari, també el lema dels il·lustrats. El cicle de conferències que ha organitzat el propi Josep Pasqual Martí és Estoicismo ayer y hoy. I en la conferència es tracta baix el títol Gregori Mayans i Siscar, un estoic, un il·lustrat. Resulta curiós que en el segle XXI estiguem així a l'Ateneu estudiant l'estoicisme, un període, una etapa, un sistema filosòfic tan clàssic i sobretot tan llunyà. Per això dic que el que siga este cicle el que tanque l'any del centenari de l'Ateneu té una intencionalitat i sobretot per a mi una gran sorpresa perquè crec, i repetisc, està dins de lo que és pròpiament el pensament de tot ateneista. No n'hi ha que oblidar que els ateneus comencen ja a despuntar en el segle XVIII, tot i que és el segle XIX quan té una extensió i sobretot un resultat més important. Per a donar aquesta conferència de Gregori Mayans i Siscar és una conferència atípica perquè és una conferència dramatitzada, que és típic ja d'una personalitat com la de Josep Pasqual Martí García. No creo que sea necesario presentar la figura de José Pascual Martí García porque es harto conocido su nombre y también su personalidad. Él es licenciado en Filosofía y Pedagogía por la Universidad de Valencia, catedrático de instituto y desde 1998 a 2019 fue director del Instituto Peñagolosa de Castellón, donde trabaja actualmente. Es curiosa esta personalidad que esta tarde tenemos el honor, el Ateneo, de recibir y también de poder presentar, porque es una persona que ha llevado la filosofía, los sesudos estudios filosóficos a la vida cotidiana, a la vida ordinaria. Y muestra de ello es el título de esta tarde, un estoico, pero al mismo tiempo un ilustrado. Ha desarrollado muchas conferencias bajo esta modalidad teatral, como he dicho, consistente en charlas dramatizadas sobre grandes filósofos y pensadores. Aquí ha hablado sobre Platón, sobre Kant, y hoy hablará sobre Gregori Mayans. Yo recuerdo que hace muchos años, en la Plaza Hernán Cortés, ya lo vi representar nada más ni nada menos que a Bartolomé de las Casas, un jurista y al mismo tiempo también un ilustrado. Por si esto fuera poco, que ya es bastante, ha sido y es director y actor del grupo de teatro del Centre Cultural Suera y organiza, gestor de la fiesta Suera Vespra de Reis, un poble al carrer. Ha sido importante durante 4 años, ha desempeñado el cargo de presidente de la Diputación y recuerdo que cuando su nombre apareció en la prensa, quería destacar él siempre algo que en su currículum que me ha entregado he visto que ha sido constante, la lucha por los pueblos de interior y contra la despoblación rural. Ha sido una constante en su trayectoria cívica y social. Bueno, ha sido también durante muchísimos años alcalde de esta población,
fue presidente de la Mancomunidad Espadán-Mijares, por lo tanto es una persona que enlaza una faceta de compromiso social, de compromiso político con la intelectualidad. Es al mismo tiempo también miembro de la Junta Directiva del Ateneo de Castellón, lo cual nos honra grandemente, como he dicho al principio, y creo que demostrará y nos hará pasar una tarde y, sobre todo, como decían también los clásicos, utile ad dulce, es decir, entretenida y al mismo tiempo docente, docta, sabia. Muchas gracias por su asistencia y ahora viene la representación dramatizada de Gregorio, Mayans y Siscar. Tot un plaer compartir amb vostès una estona. Gràcies als bons oficis de l'Ateneu de Castelló. Un plaer per a mi que en el seu centenari ens hagin convidat a compartir amb vostès. Soc, efectivament, Gregori Mayans i Siscar. I entenc que vostès, persones doctes i cultes, haurien de tindre més coneixement de la meva figura, que segurament alguns en tindran, però no hi ha... Jo allà d'este ratet els renyiré en algunes coses, no? Perquè crec que tant jo com un valencià il·lustre, com una sèrie de personalitats que es donaré a conèixer, mereixerien ser més coneguts. Soc valencià i soc d'Oliva i parle esta bonica llengua que tenim i que vostès li diuen en valencià. Nosaltres diríem llemosí, però teníem clar que era la mateixa que es parlava a Catalunya, a les Illes Balears, així, al Regne de València. La meva obra la vaig desenvolupar en llatí, per supost, ja parlarem de llatí, i en castellà, perquè soc un gran coneixedor. De fet, tinc un llibre sobre els orígenes de la llengua espanyola i soc també el primer biògraf de Miguel de Cervantes. Però bé, de tot això ja anirem parlant. Tinc un poquet de fama de tindre el cotxet, de ser un tant, dien alguns, un tant orgullós, presumptuós, pagat de mi mateix, allò que diuen els clàssics, filautia. Bueno, jo crec que em vaig fer mereixedor d'això i, en tot cas, vaig ser sempre una persona oberta, tolerant, que vaig acceptar les crítiques i la discrepància. Mire, si vostès acudixen a una enciclopèdia i fiquen l'entrada Mayans i Siscar, una enciclopèdia era abans, ara vostès tenen altres mitjans, on diuen Wikipèdies i coses així, bueno, da igual. Vostès fiquen Mayans i Siscar i veuran. Humanista, erudit, jurisconsult, crític literari, crític històric, llatinista, per supost, expert en toponímia, numismàtica, epigrafia, reformador educatiu,
tots aquests temes. Claro, n'hi ha una altra qüestió que encara avui en les persones que estudien la meva figura encara causa certa controvèrsia. Soc o no soc un il·lustrat? Bueno, jo al llarg d'esta vesprada els contaré algo de la meva vida i de la meva obra i vostès juzgaran. Alguns diuen que he sigut un tardohumanista, alguns altres que s'ha il·lustrat. Bueno, soc veritablement una d'eixes persones, d'eixos intel·lectuals que donen lloc a eixe magnífic segle XIX, que és la porta a la modernitat, als drets, a les llibertats, a la tolerància. Bueno, vostès juzgaran. Jo en aquesta xicoteta introducció sí que es volia comentar 3 o 4 característiques de la meva personalitat. Soc, efectivament, i ja ho han vist, una persona polifacètica. I el polifacetisme du també a ser eclèctic. Jo sé que davant dels intel·lectuals l'eclecticisme no té massa bona premsa, però jo penso que en totes aquestes facetes vaig ser estudiós, rigorós i una persona realment, vostès perdonaran, vàlida en aquests aspectes. Soc també generós. Si veuen en alguns llocs la meva... Està xicotet ahí, però ahí me veuen generoso Valentino, un valencià generós. I al llarg de la nit ho veuran, perquè em vaig ocupar molt de que es conegueren moltes de les grans figures que tenim. Els humanistes del segle XVI, quin segle d'or realment importantíssim, que jo vaig possibilitar que se conegueren per tota Europa. I alguns dels meus contemporanis, el padre Feijó, Benito Jerónimo Feijó, ja sé que vostès ara també tenen algun altre Feijó per ells, però no, el meu és l'autor del Teatre Crític Universal. La meva relació amb ell, a mi va dir que va ser bivalent. Ja es contaré, però encara que em feia alguna altra crítica, jo vaig possibilitar que se coneguera el padre Feijó per tota Europa. Així que polifacètic, eclèctic, generós, i me dic sempre al final, de les característiques que pense que són més definitòries. Soc un gran europeista. Il·lustrar les coses d'Espanya. I va ser sempre una línia fonamental de la meva obra. A obrir una finestra a Europa per a que Espanya entrara en Europa i Europa entrara en Espanya. Ja els comentaré, però la meva correspondència en pràcticament intel·lectuals erudits de tota Europa és una part fonamental de la meva obra. L'europeisme és una qualitat fonamental de la meva personalitat. I junt a l'europeisme soc també, i no vaig amagar-ho, un catòlic practicant. Ja de xicotet me van ficar la tonsura eclesiàstica, una espècie d'ordres menors, i pràcticament estava tot orientat a que fora un eclesiàstic, jesuïta, per més anys. Però jo em vaig negar.
que realment en la meva època era inusitada. Em vaig casar, sí senyor, i vostès diran, és normal, no? Doncs no. En la meva època, els homes de lletres era prou raro que estigueren casats. La meva, després va pensar, no? La meva opció per ser humanista i ser un intel·lectual, me pareix que va tindre també un sentit en la seva època. Era un poc un pas cap a una veu seglar que realment parlava de tots aquests temes. Va ser, el que es deia abans, no? Entre els meus companys va ser objecte de certes ironies i certes fulletes del padre Feijó primer, no? Que em van fer per haver-me casat. Me vaig casar efectivament amb la meva cosina, Margarita Pasqual, i vaig tindre 8 fills. O sigui, que veuen que vaig tindre temps per a tot. Però encara que catòlic, podia ser, no? Il·lustrat. Jo sé que alguns ho fiquen en dubte. Com si per a ser il·lustrat tingueres que ser o ateu o deista. Doncs jo, ni ateu ni deista, no tan sols jo. L'exemple de l'il·lustrat de l'excel·lència, que és el gran filòsof alemany Immanuel Kant, era també creient. El que passa, això sí, que vaig ser una persona crítica, molt crítica en el meu temps, i no tots ho van entendre. Vaig fer una important tasca crítica, i crítica de la història, i crítica, i algun problemeta vaig tindre, de la història eclesiàstica. En el meu temps, i sent un catòlic, com es deia, practicant, vaig ficar en dubte la vinguda de l'apòstol Santiago a Espanya, o l'aparició de la Mare de Déu en el Pilar de Saragossa. Així que en este dibuix tenen un poquet d'un primer apropament a la meva persona. Un humanista, crític, obert, reformador, un més d'un ventall important que espero que vostès coneguen al llarg d'esta nit. Bueno, y estoy, les contaré. Jo soc estoic per cristians, perquè alguns dels meus amics me diuen, no? Tens alguns trets característics que t'apropen a l'estoicisme. Pense que esta vessant estoica me ve precisament de tota una corrent que es desenvolupa a partir també dels humanistes, els reformadors del segle XVI, el segle XVII, que coneixen a Sèneca, i d'ahir el conegut com el senequisme espanyol, coneixen a Epicteto, el manual de vida. En 1550 ja se publica el manual, l'idioma famós, el manual de vida d'Epicteto, ja el publiquen els humanistes espanyols. I en 1600 ja n'hi ha una traducció del
manual de vida d'Epicteto, d'un humanista al que jo realment admire i al que també edite i dona a conèixer, Francisco Sánchez el Rofens. I amb ell també Luis de Granada, el mateix Luis Vives, en la introducció a la sabidoria, en tots ells n'hi ha aquesta vessant ètica de l'estoïcisme, que estan en aquests humanistes del segle XVI, lògic era que m'arribaren a mi tota aquesta vessant que fa que hi hagi una ètica, una visió de la moral que apropa a l'estoïcisme amb el cristianisme. La idea mateixa de virtut, de la famosa arete, l'excel·lència, com una forma de guia per a una vida plena i feliç. I en aquesta visió de la virtut que tenen els estoics, en aquesta visió de l'arete, hi ha uns conceptes que este estoicisme cristià desenvoluparà molt clarament. Quin? El concepte, per exemple, d'autocontrol, de control de les passions, de control d'un mateix. És una vessant de l'estoicisme que realment el fa molt interessant. Quina era la idea dels estoics? Dels estoics ja clàssics i que arriben a nosaltres els cristians. El que vostès moltíssimes vegades han de pensar. El destí és el destí i la fortuna és la fortuna. I davant de nosaltres s'ha obrit un ventall de circumstàncies que no podem dominar, que ens superen com a éssers humans, no estan baix del nostre domini. I això els estoics ho saben. Però de la mateixa manera que els estoics saben que hi ha moltíssimes events que no està en les nostres mans dominar, n'hi ha una cosa que sí que podem dominar. N'hi ha un àmbit que sí que és única i exclusivament el nostre. N'hi ha una part que sí que tinc baix del meu control. Quina? A mi mateix. El meu jo, la meva personalitat. I aquest domini, aquesta concepció forta de la llibertat interior arriba al segle XVI, al segle XVII, inclús al segle XVIII, després a Kant, després a Descartes, i nosaltres, des del cristianisme, fem aquesta lectura que ens serveix per a tindre força de constància. Diu un llibre de Justo Lipsio, que és l'humanista que ve a sintetitzar cristianisme i estoicisme. Aquesta firmesa davant del sofriment, davant del dolor, que algú pot llegir com un cert conformisme cristià davant la vida, però que nosaltres interpretem des d'aquesta altra vessant de la llibertat interior. Doncs, aquest autocontrol, aquesta disciplina, donar una resposta al sofriment humà és una vessant de l'estoicisme que el cristianisme o el neoestoicisme cristià va fer seva i va arribar també a la meva personalitat i la meva obra. I una altra característica
també dels estoics, que també és fortament cristiana. L'universalisme cosmopolita, la idea de que el gènere humà som tots uns i tots germans. Aquesta idea estoica és fortament cristiana també. Bueno, i després, efectivament, hi ha diferències, com no? Hi ha diferències. La visió d'eixe Déu personal, eixe Déu provident, eixe Déu transcendent, això és cristià i no és estoic. I la idea d'eixa recompensa en el paradís, en la vida eterna, això és cristià, no és estoic. No és que n'hi hagi una síntesi entre estoicisme i cristianisme, però eixa vessant ètica, eixa vessant moral, sí que és pròpiament del neoestoicisme cristià i va ser una vessant, crec, important en la meva personalitat. Però bueno, anem a... Bueno, ja que estic així, no? Vaig a contar-vos un poc la meva vida. La vida d'un valencià erudit, ja ho va dir, naix un 9 de maig de final del segle XVII a Oliva, en 1699, però una característica molt important també de la meva vida. Naix en una família ben acomodada, de noblesa local, d'Oliva, però austracistes. Així que en poquets anys se'n van tindre que anar d'Oliva. En 1805 entra ja en Altea, desembarquen les forces borbòniques, nosaltres ens tenim que anar a València, després anem a Barcelona, perquè mon pare, Pasqual Mayans, està molt prop de l'arxiduc Carlos. De fet, l'arxiduc seria un adolescent, me vaig posar l'hàbit de Santiago. Jo allí, en Barcelona, estudio en un col·legi jesuïta, col·legi de Cordelles, conec a uns germans, els germans Finestres, que seran fonamentals en la meva vida intel·lectual, però és veritat també que als 4 anys, als 14 anys, tornem a Oliva i no perdem les nostres possessions. Tenim les nostres terres i els meus pares, què fer? M'envien a estudiar a València. I tinc ja aquest primer contacte en la universitat. Ja es contaré perquè la universitat d'aquell temps no m'agrada en absolut. Les universitats estan estancades, no tan anquilosades, són sempre un àmbit d'enfrontament, de controvèrsia i tinc una mala impressió de la universitat. Però en aquesta estada en València tinc la gran sort de conèixer un moviment que, si jo avui estic així, de fa quasi 3 segles, és per a donar-los a conèixer aquest moviment. I aquest moviment són els novators. Però jo voldria, antes de parlar-nos d'ells, fer-nos una xicoteta introducció. Una introducció que passa des de qualsevol intel·lectual, qualsevol il·lustrat, una idea fonamental que ha de tindre la seva vida és lluitar contra el tòpic, contra allò comú, contra allò que més o menys ens han dit i assumim com a que és veritat. Doncs jo avui estic així per criticar un tòpic que pensa que dissortadament està molt estès. El segle X. Què saben vostès del segle X? Doncs el que s'hauran d'ensenyar, no? I vostès, el segle del barroc, el segle de la contrarreforma, el segle de la decadència espanyola, un segle que, després progressivament
progressivament entre així a Espanya una feble il·lustració que passa per el padre Feijóo, que passa perquè ve la corte borbònica. Mentira! Mentira! Vaig a intentar convèncer a vostès de que, bueno, mentira, potser hi ha algo de veritat, potser té una part de veritat, però en gran part no és aixina. No és aixina. La il·lustració així no és únicament d'influència francesa en els Borbons. No. Així ja n'hi ha una preil·lustració potent, forta, que passa pels novators. I no únicament pel padre Feijóo i pels Borbons. Estan els novators, estic jo, està el Leal Martí, aquesta gran figura de la que també es parlaré. N'hi ha, i sobretot, tenim el gran fanal, la gran llum, que són els reformistes i els erasmistes, els humanistes del segle XVI. No és tan esquemàtic i tan senzill el que de vegades a vostès els hauran contat. Miren, els novators, en el segle XVII, la segona meitat del segle XVII, preludien claríssimament la il·lustració. I vostès així, a València, Baltasar Íñigo, Juan Bautista Corachán, Vicente Tosca, aquestes són grans figures. Lo primer, bueno, i també n'hi ha que dir-ho, no tan sols estan en València. N'hi ha un foco dels novators que estan a Madrid. L'historiador Nicolás Antonio i Mateo Zapata i Álvaro de Toledo i un altre foco que està en Sevilla, en Peralta, en Joan de Cabrera, que era valencià, que escriu la carta filosòfica químico-matemàtica, que és el nostre manual, el manual dels novators. Els novators el primer que fan és canviar el sentit d'aquest nom. Perquè, clar, els crítics, quan es diuen novators de mal nom, algo així com, bueno, els novíssims, els renovadors, els que ens volen dur la veritat, un poquet també els creguts, els sabuts, i nosaltres el que primer fem és canviar el sentit d'aquesta denominació i assumir que efectivament volem ser reformistes, renovadors. I què fem? Fem un canvi de mentalitat importantíssim, que passa per què? Que passa precisament per aquesta crítica a l'escolàstica, a l'aristotelisme, que única i exclusivament està ahí anquilosant la universitat. Nosaltres introduïm nous valors. I quins valors són? Els valors de l'experiència, els valors de l'observació, els valors de el que en aquest moment seria filosofia natural, que després serà la física. I els novators són matemàtics, i són astrònoms, i són filòsofs, i són sobretot metges, i fan un canvi radical en la medicina. Nous medicaments, la utilització del microscopi, la introducció també de la química, la iatroquímica en la medicina, i coneixen a Descartes, i coneixen
una consciència, aquesta consciència desgarrada de la decadència en Espanya, però que no és negativa, que és una consciència i un treball, un esforç, una activitat per canviar aquesta dinàmica. I no se creguen, no estan. És una característica també molt interessant. No estan, els novators no estan en la universitat. I on estan? Estan en societats científiques, en acadèmies, en tertúlies, i és ahí on ells fan tot aquest canvi en la ciència espanyola. I això, sobretot, es produeix així, entre nosaltres, a València. Per això, com és possible que vostès, en aquesta societat seua del segle XXI, on la ciència ha desenvolupat i s'ha desenvolupat tant, com és possible que no es conega pràcticament a aquest moviment, que no hi hagi una societat científica que du el seu nom, una institució educativa, uns premis que duen el nom dels novators? Ja sé que me'n sap mal vindre de 2 segles i pico arribem i damunt rellir-los, però és que no ho entenc. I no tan sols són ells, i a més així en Castelló. El pare jesuïta Josep Saragossa i Vilanova, de l'Alcalá de Xisbert, un predecessor dels il·lustrats astrònom i matemàtic de gran qualitat científica. I el moviment dels novators, a més, així entre nosaltres, de Bejís, Antonio Pons, el clàssic il·lustrat viatger, fa un viatge per Espanya i escriu més de 20 volums sobre l'Espanya dels seus temps. O Crisòstom Martínez, de València, que fa un atlas anatòmic en París que és el gran avançat de la seva època. Bueno, doncs, el segle XXI i la importància que la ciència ha aconseguit, pense que tindria que estar més obert a totes aquestes grans figures que tenen vostès. Però bueno, continuem una vegada, si no els explico aquestes coses i no avancem. Bueno, estic en València, després els meus pares m'envien a Salamanca, estic 3 anys estudiant a Salamanca. Allí, les universitats estaven, per una part, els que eren els col·legiats, els que estaven en els col·legis majors, i això realment eren els que manaven en la universitat, i estaven els de fora, els que diuen els mantellistes. En aquella època quasi que donen lloc a dos grans opcions polítiques, els col·legiats i els mantellistes. Jo era mantellista, sí, però tinc una altra sort. Tinc una altra sort que allí preparant una laudatio que tenia que fer a un amic que havia aconseguit la llicenciatura i demés, jo li tinc escrit aquesta laudatio i per a que me diga què li pareix i l'envie a una altra gran personalitat que vostès tenen molt a prop i que és realment un humanista magnífic, el gran Manuel Martí, que era d'Oropesa, un altre gran il·lustrat pròxim a nosaltres. I és un humanista, un llatinista, un arqueòleg, numismàtic, que a mi m'ensenya algo que en la meva vida serà fonamental, que és la crítica històrica
que antes es dia. Ell em conduís, i és el meu gran mentor intel·lectual, em conduís per a on té que anar verdaderament en la crítica de la història que nosaltres desenvolupem i que pura i simplement diu que tenen que n'hi haure documents. Tenen que n'hi haure documents. Un fet històric té que estar documentat. Algo tan senzill que segurament ja avui en dia s'ha imposat, però que en el meu temps no era així, sobretot en la història eclesiàstica. Anaven a dir cronicons, i en seguida tot agarrava unes dimensions sense cap fonamentació documental, històrica, crítica. El d'Anne Martí, de l'Europesa, és el camí, m'ensenya totes aquestes coses. Bueno, en 20 anys torne a València i ara sí, me prepare, guanyi una càtedra de codi justinià a la Universitat de València i allí estic, des dels 23 als 33, 34 anys, però la meva experiència en la universitat és reverunda, molt negativa. Per què? Perquè vull reformar, vull canviar coses. I què? Doncs tenim allí els meus amics, entre cometes, els jesuïtes. I què passava? Els jesuïtes tenien el domini del llatí. L'ensenyament del llatí era única i exclusivament d'ells. Jo m'oposo críticament a això. I després, quan vull guanyar una pavordia, que era una càtedra en més diners i en millor posició i tal, no ho aconseguís. Es suspèn i allò, també era jove i allò per a mi és una gran decepció que fa que me vull ganar i que me vull ganar inclús d'Espanya, me vull ganar a França, però al final no ho aconseguís, em quedé així i la gran sort és que entre en contacte amb molts viatjants estrangers que venen per Espanya i són editors, Manville, Stockman, i aquesta relació en ell algun contacte important que tinc a Madrid fa que tinga un cert reconeixement. Em fan bibliotecari real i me desplace a Madrid. És veritat que allò no ampli les meves expectatives, però estic en Madrid, allí tinc relació i possibilitats de fer molts contactes, comença a publicar, publique l'oració en alabança de Saavedra Fajardo, publique la biografia de Miguel de Cervantes, publique les cartes del Deán Martí. Hi ha tota una sèrie de publicacions en les que també està present aquesta part crítica, el Marquès de Villena, que a mi me protegís, volia que fora de l'Acadèmia Espanyola, jo el que volia era ser cronista d'Índies i això no ho aconseguís. I, claro, quan publique algo, pues la crítica literària i la crítica històrica està allí, pues la veritat aconseguís més d'un enemic en Madrid. I què passa? Pues el que ha passat a tants reformistes i tants innovadors, que immediatament a mi, que soc el gran defensor de l'humanisme espanyol, a mi me tilden els centralistes una vegada més d'antiespanyol. Ixa etiqueta la gastaré, quan tenia també família fascista, tot quadrat. Tant és així que, hi ha un tal Xavier de la Huerta, un intel·lectual d'aquest temps, que escriu un llibre, l'Espanya primitiva, i me diuen a mi que faig un informe. I clar, si a mi me demana que faig un informe de lo que era tota una sèrie de falsetats i de cronicons que no tenien cap documentació, de fàbules i demés,
al final veig que el Madrid no tinc res a fer, i què faig? Bueno, pues com també tenia les meves terres i la meva família pues, necessitava, me'n torne a Oliva. Als 40 anys torne a Oliva, en casa, i estic fins als 67 anys en Oliva. I vostès diran, i què fas en Oliva? Bueno, pues és l'època més fèrtil de la meva vida. Perquè funde l'Acadèmia Valenciana i edite els novators, edite a Nicolás Antonio i aquesta censura d'històries fabuloses que hi feia d'història crítica, faig i desenvolupe un gran ventall de, bueno, seria, en això se passaria tota la vesprada que tenim junts, però és que jo tinc corresponsals epistolars i literaris per tota Europa, per tota Europa, per Portugal, per Itàlia, per Suïssa, per Holanda, per Alemanya, per Àustria, per Dinamarca, en Anglaterra, en França, en Voltaire, per exemple. Tinc aquest ventall tan gran de relació epistolar amb tants intel·lectuals, en l'Acadèmia de Jena, que fa possible precisament el que abans es deia, obrir aquesta finestra d'Espanya oberta a Europa i fa que se publiquen i que s'editen a gran part dels humanistes del segle XVI i a molts intel·lectuals espanyols. I ja està la meva en Oliva té una projecció realment intel·lectual. Miren, tan important que vostès diran que no tinc abuela, però bueno, a mi, a este humil servidor seu, a mi en Europa i en vida me fan dos biografies. A veure, que ensenyi el padre Feijó quantes biografies li van fer a ell en Europa. Que el diga el senyor Feijó, que el diga el padre Feijó. Si el coneixen en Europa, entre vosaltres. Feijó era un periodista. Bueno, sí, en el Teatre Crític Universal va publicant coses i tal, però el rigor intel·lectual, no vull fer comparacions, del rigor intel·lectual, no res el padre Feijó. I després diuen que la il·lustració en Espanya passa per el padre Feijó. Per favor. Bueno, una estada en Oliva de molts anys, però molt segunda. També em diuen que faig un informe sobre el concordat, perquè jo soc legalista. Parlar sobre el legalisme i parlar sobre el jansenisme en la nostra època, això mereixeria una altra conferència. Però, què és el legalisme? Bueno, pues el legalisme, vostès ara, des de la divisió esta que tenen l'Església Estat, es pot resultar inclús a millor un poc retrógrado. Però, mire, els reformadors, els humanistes, els il·lustrats, el que veien era que el poder de l'Església i el poder del papat i el poder dels jesuïtes estava servint per a que realment les reformes, els canvis, no arribaren a la societat. Entonces nosaltres defendíem l'episcopalisme, que els bisbes i inclús el rei tingueren més competències en qüestions eclesiàstiques, religioses, de les que tenien, perquè tot ho sintetitzava i ho acaparava el papat i la companyia de Jesús i tot el que era aquesta vessant més conservadora, ultramuntana,
vostès hi han fet més de cas, no? Però si vostès tenen l'episcopalista per antonomàsia, el bisbe Climent, per suport, de la nova època, però potser no coneixen tant i era de la Serra de Galceran, una altra personalitat important, és Felipe Bertran, de la Serra de Galceran, bisbe de Salamanca, inclús inquisidor general, un inquisidor general que en aquest cas era reformista, inclús un altre de Vinaròs, Raimundo Saggi, que va ser bisbe també en Guadix, tot, bueno, vostès ho sabran, no? Però si quan expulsen els jesuïtes d'Espanya, tots nosaltres tenim una sonrisa de la vella. L'expulsió dels jesuïtes, nosaltres i molts eclesiàstics, estaven la mar de contents en l'expulsió dels jesuïtes, perquè podia permetir aquest canvi, aquesta reforma dins de la Iglesia. Però bueno, jo com soc legalista m'han també un informe que després tampoc va tindre massa rellevància. La veritat, allò de l'estoïcisme me va vindre bé, perquè jo fracassos en la vida em vaig tenir uns quants. Quan vaig estar a Madrid, precisament, una de les meves idees fonamentals, la reforma de la universitat. I faig una carta dedicatòria al ministre Patiño, precisament proposant-li tot un pla de renovació educativa, en textos, en diccionaris, en traduccions, tal. Vostès saben alguna cosa d'aquest pla? Doncs jo tampoc. No va tindre cap contestació. Però bueno, el fet és que tota aquesta ingent tarea meua de traduccions, de corresponsalies i demés, fa que n'hi hagi una gent que sí que té en compte els meus mèrits. Entre ells també un conegut seu, el comte d'Aranda. Ell, i Manuel de Roda, un manteísta que en aquell moment tenia importància en l'acord de Carles III, fa que me nomenen alcalde de Castellcort. Bueno, en definitiva, una pensió important que em permet els últims anys de la meva vida, de 1967 a 1981, que em trasllade a València i ja tinc una certa consideració. Continuem tenint problemes, perquè una altra vegada, i ara ja de majors, torna a escriure un pla de reforma universitària, apoyat pel comte d'Aranda, sense tampoc cap èxit. I una vegada més intente que una gramàtica latina escrita per mi se doni com a llibre, diguem, de text en la Corona d'Aragó. Bueno, pues també vaig tindre els problemes. Vaig donar en la Corona d'Aragó i precisament en València, que sabeu que encara recordava les meves crítiques, i no l'aproven. En aquest cas, precisament, d'una altra persona que també ens sonarà i que també és molt important en aquella època en l'acord de Carles III. Si algú de Benicàssim, encara més. Pere del Valle. Pere del Valle és una gran personalitat d'aquella època. És que els valencians, en l'acord de Carles III, eren quasi un poder fàctic. ¿Saben com es diuen? Es diuen estudianos, els del Túria, perquè efectivament van aconseguir tindre molta ascendència en l'acord del gran rei il·lustrat de Carles III, que nomena alcalde de Casa Picón. I en aquesta última època de la meva vida ja vaig acabant per també escoltar-los a vostès, si volen fer-me alguna pregunta. Miren, tinc l'honor de preparar la òpera òmnia de Lluís Vives. I és que vostès, els valencians, tenen sempre, el dia que tinc
va fer, no?, tota la seva obra. Però, si, com a final de la meva exposició, es voldria dir això, que tal volta el que dona sentit a la meva vida, el que dona sentit a la meva obra, és el ser continuador d'aquest humanisme interior, evangèlic, però a la vegada també pacifista, il·lustrat, renovador, que està present en Lluís Vives, però que no tan sols en Lluís Vives, que està present en Lluís Vives, que passa per els novators, que passa per el Dian Martí, que passa per este servidor, Mayans, que passa per tota aquesta gent que hi ha des de la teca més tan xuny, els he anomenat. Mira, és que clar, n'hi ha tants, el Andrés Piquer, este vaig en Terol, però Andrés Piquer és metge, sí, és metge però és matemàtic. Ell té escrit una obra que es diu La lògica matemàtica, que veu algo que és fonamental en el mètode experimental, que és la directa relació que n'hi ha entre la raó, la racionalitat lògico-matemàtica i l'observació, i l'empíria i l'experiència. Bueno, doncs això, no? Lluís Vives, Dian Martí, novators, Mayans, Andrés Piquer i molts intel·lectuals que són molt nostres, que mereixen la pena i que dissortadament crec que haurien de ser molt més coneguts. Si este ratet ha servit per a que vostès conegueren un poquet més d'ells, doncs moltes gràcies. Posibilidades de actuación a muchos de estos personajes que os he dicho, que están
tan cercanos a la corte, ¿no? Claro, a lo mejor ustedes, bueno, y ustedes podrían decir, ¿y qué hace un abstracista y foralista, que es un ámbito que me he dejado, y foralista como usted en la corte de los Borbones centralistas, ¿no? Bueno, ese es un aspecto que, y no digo yo que no tengan razón, que también se me ha criticado a mí y a aquellos que les cuesta aceptarme como un ilustrado, les ha valido como elemento de crítica. Claro, políticamente. Bueno, pues políticamente ya saben también aquella definición de que la política es el arte de lo posible, ¿no? Bueno, pues políticamente yo soy un posibilista. Es así, ¿no? Alguna inventiva fuerte en contra del centralismo y de los castellanos en mi obra también hay. Pero, bueno, yo me adapto a las circunstancias, es verdad que, bueno, pues los Borbones, por ejemplo, a mi familia, como les he dicho, permite que continuamos teniendo todas nuestras propiedades y entonces, bueno, pues colaboro. Claro, él me hace alcalde de casa y corte, ¿no? Y bueno, pues en todo aquello, porque alguna reforma que va introduciendo, bueno, una cuestión que a lo mejor, como aquí seguramente habrá más de un municipalista, hizo Carlos III, y yo la apoyé y me pareció muy bien. Antes los concejales, los alcaldes, en muchas ocasiones era una perpetuidad, y él dice que eso se ha terminado. Bueno, pues algo era, ¿no? Y en ese sentido, sí, Carlos III es un déspota ilustrar, ¿no? Sería la gran representación de lo que ustedes conocen por el despotismo ilustrado. Y yo, pues, siendo foralista y siendo abstracista, pues colaboro con el centralismo borbónico, porque entiendo también que en aquel momento, en aquella circunstancia, pues es el arte de lo posible. ¿Alguna cosa más? Dígame. Me sorprende porque se dice que el rey era centralista, pero claro, cuando Felipe V llega, jura los fueros en todos los reinos. Los jura en Navarra, los jura en los países, en las Concadas, los jura en Valencia, en Zaragoza, en Barcelona, en Mallorca y en Nápoles. ¿Y por qué se pierden esos fueros? Porque el juramento obliga a las dos partes, al rey y a los súbditos. Si los súbditos rompen el juramento, el rey gana la guerra, al final que estuvo a punto de perderlo varias veces. ¿Y qué hace? Bueno, pues vamos a quitar las leyes forales a los que se han sublevado, a los que no se sublevaron, ¿no? Navarra los mantuvo y las vascongadas igual. Eso no se suele decir y es de justicia histórica reconocerlo. Muy bien, muy aceptada la apostilla histórica. ¿Alguna cosa más? Por allí veo una mano. Los años hacen que mi vista ya aflojee, ¿no? Y disculpadme. Sí. En su época, Luis Vives era tan conocido como Erasmo, de Rotterdam, perdón. ¿Por qué cree que hoy en día no es así? ¿Se conoce mucho más a Erasmo que a Luis Vives? Pues sí. Pues mira, pues a lo mejor porque no es español, es europeo, ¿no? A mí me gustaría dar a conocer, bueno, es bastante conocido, ¿no? Luis Vives, ¿no? Pero entre nosotros y que no se entere nadie, no se entere nadie. Erasmo de Rotterdam le tenía celos a Luis Vives, le tenía celos. Y si me ponen los pelos de punta, solo de decirlo, pero es verdad. Luis Vives, yo creo que viene a superar
llamen ya erasmistas, ¿no? Y entonces, no sé, habría que hacer algún tipo de investigación histórica en ese sentido, pero no le va a la saga, ni muchísimo menos, Luis Vives a Erasmo, ¿no? A Erasmo de Rotterdam. Es que, lo he dicho a lo largo de esta tarde, pero es que no me canso de decirlo, ¿no? Tienen aquí, en el territorio español, ¿no? Es el siglo de oro de la literatura, pero es que el siglo XVI es el siglo de oro de muchas cosas, de la filosofía. Ustedes, tenemos a Luis Vives, pero es que tenemos a una figura de una dimensión internacional realmente inusitada, que es el padre Francisco de Vitoria. El padre Francisco de Vitoria es el creador del derecho internacional. El padre Francisco de Vitoria es una figura de una altura realmente destacadísima. Y aunque no es el padre Francisco de Vitoria, pero en el siglo XVI hay otro, el gran apóstol de los indios, Fray Bartolomé de las Casas. Si ustedes leen muchas cuestiones de Fray Bartolomé de las Casas, si eso es preilustración, si desde el iusnaturalismo ellos son unos avanzados claros de la Declaración Universal de los Derechos Humanos, si lo están diciendo, si lo dice el padre Vitoria, si lo dice Fray Bartolomé de las Casas, Luis Vives, esas tres figuras, por no decir algunas que hemos citado aquí, ¿no? El Procense, Rija o San Luis de Granada, hay una grandísima explosión, ¿no? de literatura, y aquí tenemos a grandes expertos en literatura, pero también, ¿no? en el campo de la ética, en el campo de la moral, en el campo de la teoría, de la filosofía política. Y esos son antecedentes claros del concepto de dignidad humana o del concepto de derechos, ¿no? De derechos humanos. Son unos antecedentes claros. Entonces, es la corte borbónica la que lleva la ilustración. Si aquí tenemos la ilustración en ciernes, presente en todo lo que es nuestra historia, ¿no? Intelectual y filosófica. No sé si he contestado. Muy bien. Pues, ¿alguna cosa más? Bueno, ustedes tienen por delante antes lo decía amablemente el presidente del Ateneo, que ha tenido bien invitar a Gregori Mayans, tienen por delante 2 viernes en el que el estoicismo estará aquí presente. Les esperamos. Muchas gracias. ¿Ya te vas?